Aquesta nit he obert aquella porta, duia tancada, qui sap los dies. Diamants, rubins, maragdes, or i fils d'argent, convulsions i tensió muscular. De sota l'arc, frontera del desert, no distingeixo el de fora. 9:15, el Festival Música celebra la seva 5a edició. Un altre cop i durant el mes de gener, Badalona viurà la millor música en català i ho farà en diferents espais de la ciutat. Roger Mas, Acústers, Bert i Blau i Albert Solà són alguns dels artistes que trepitjaran Badalona en el marc del Música 2013. Però hi haurà més activitats i per això avui en volem parlar amb el Roger Vidal, que és el director del Festival del Música. Bon dia, Roger. Bon dia. Què tal? Molt bé. Estem fent 5 cèntims perquè estem parlant de actuacions que començaran a partir de l'any vinent. Sí, a partir del just passat a Reis, diguéssim, la setmana següent ja comença el festival, que és, estem contents perquè podem dir que és el 5è any. Deien que, a part de la música, que ara, si vols, en parlem, hi ha aquest any altres activitats, no? Sí, correcte. Aprofitant que era un any especial, perquè ja fa 5 anys d'un festival de música a la ciutat i creiem que això era un acte prou important, hem buscat donar un plus més al festival i hi haurà dues activitats més diferenciades dels concerts. La primera serà pròpiament la presentació del festival, que es farà a finals del mes de desembre, amb una petita premiere que doncs, es presentarà al festival, hi haurà una petita actuació musical i es donarà a conèixer a la ciutat i a tots els col·laboradors el festival com a tal. I a part d'això, durant els dies pròpiament de festival, mentre hi hagin els concerts, entre setmana, hi haurà la realització d'una formació d'un taller, que serà com fer una cançó. A través de dos dels millors músics i poetes del país, que és en Josep Pedrals, que és actualment dels poetes més reconeguts, i després de Jaume Pla, el líder d'Amazoni, productor conegut i músic de gran èxit, faran aquestes dues sessions de formació per a qui vulgui ensenyar com es fa una cançó, si existeixen les muses o si no, si t'has de concentrar molt, si això de fer una cançó és fàcil o t'has de passar hores i hores. I aquesta seria una mica, a part dels concerts, les activitats més extres i especials que farem dins el... És una mica la línia que vol engegar el festival ara? És una línia diferent del que havíeu fet fins ara? Això vol dir que voleu una mica diversificar les vostres activitats? Sí, dins de tot relacionat amb el món de la música, volem fer diferents activitats. Ja es va fer fa un parell d'anys, a la Sargantana es va fer una exposició de fotografia i va ser una experiència que va funcionar molt bé. I també, a partir d'aquesta experiència, doncs vam veure que és una bona activitat que la gent de Badalona i respon bé, llavors creiem que fent una formació i també fent aquesta, la premiere, doncs era un afegit en el Musicat, que a part dels concerts també dones un punt més de cultura a la ciutat. Un Musicat que suposo que no es deu escapar de la crisi, per tant, suposo que hi heu de posar molt d'esforç i molta imaginació. Exacte. I comptar molt amb la bona voluntat dels músics catalans, que sempre l'han tingut amb la música, no? Sempre s'han prestat a actuar, no? Clar, per nosaltres... tant, això és bàsic perquè el festival funcioni. Sí, el Musicat s'ha hagut de replantejar a nivell de número de concerts. L'any passat va ser un pas endavant perquè vam ampliar espais i també número de concerts, però aquest any hem hagut també de replantejar els espais i el nombre de concerts, ja que, com tots sapiguem, hi ha hagut la pujada de l'IVA. Per tant... Del 8 al 21. Exacte. Que dins de la cultura això ha estat un cop força dur i ja veurem a la llarga com això es pot tirar endavant, perquè realment està costant molt, sobretot per no haver de repercutir la pujada en el preu de les entrades. Sí que algunes entrades, que per exemple l'any passat estaven a 6 euros, l'hem hagut de pujar a 2, però perquè tot ens puja, les factures dels músics pugen, l'IVA puja, per tant, ens hem d'ajustar. Llavors el que hem intentat fer és fer 4 concerts de molta qualitat i intentar ajustar al màxim els preus. Per tant, des del Musicat es continua apostant per la cultura i la música del país, a Badalona, i tot i que les condicions actuals siguin difícils, les ganes hi són i l'il·lusió hi és, evidentment. Mm. Roger Mas, és el cap de cartell? Sí, i tant. Actualment deu ser el cantautor més,
més mediàtic, per dir-ho així, i un dels músics de referència per tothom. Per qualsevol músic, Roger Mas és una referència ara mateix. De Roger Mas crec que tots el coneixem àmpliament. Potser seria millor parlar dels altres. Sí, perquè... Acustes, Berti Blau i Albert Solà. Sí, correcte. Perquè el músic no deixa de ser una... vol ser un aparador del que s'està fent actualment aquí a casa nostra. Sempre tenim un cap de cartell, que és un artista conegut, però també ens agrada apostar pels nous valors i, per exemple, artistes que han vingut al músic en els anys següents s'han anat fent un nom en el panorama musical. L'any passat vam tenir els Niandú i aquest any Niandú acaba de presentar un disc i són dels grups que més concerts tindran durant tot l'any. I la idea és una mica aquesta, buscar diferents referents de diferents estils. Els Berti Blau és un grup, una formació que fan un jazz pop molt espectacular, la veu és una veu femenina i és també una veu molt, molt maca. Després tenim l'Albert Solà, que és un cantautor de Sant Cugat, té només 21 anys, però segur que se'n parlarà d'ell, fa un rock d'aquests ben fets, amb contracte discogràfic, amb diferents videoclips, cançons, per tant vol dir que és un artista que anirà sonant, i després els Acústers, que des del Musicat creiem que serà el grup revelació del 2013. Simplement això. Per tant, d'alguna manera, el Musicat és un reflex de la música en català, però també un espai per a la gent que comença, no? Per donar oportunitats, també. Gent que comença, però que ja té una formació feta, que ja té un projecte musical basat en anys enrere. Tots els artistes que actuen al Musicat tenen disc al mercat, han fet concerts, són músics professionals... O sigui, és un festival professional, o sigui, tots els grups són gent que s'hi dediquen a la música, i això és un valor del festival. Roger, com podem començar a comprar entrades? Entrades a través d'internet ja es poden comprar, a través de la pàgina web, que és festivalmusicat.cat, i després, presencialment, com cada any, amb la col·laboració de Saltamartí Llibres, es poden comprar a la llibreria a partir del dilluns, i fins als mateixos dies del concert. I com cada any, a part de les entrades normals, tenim l'abonament, que és un abonament en aquest cas seran només 3 concerts de pagament, perquè hi ha un que és gratuït, i a partir del dia 1 de desembre fins al 5 de gener es podrà aconseguir també a Saltamartí Llibres aquest abonament a un preu reduït. O sigui, surt molt més a compte comprar-te l'abonament que, per exemple, comprar totes les entrades anticipades. Per tant, facilitats al màxim per a la gent que vulgui gaudir d'aquest Musicat. Clar, és el que dèiem, amb el context actual havíem d'ajustar preus, i també un dels objectius que ens posàvem és que qualsevol persona pogués gaudir de tots els concerts del Musicat o almenys un d'ells. I per això també es va buscar, a part de fer aquest abonament, que ja durant els últims anys es havia funcionat molt bé, fer un concert gratuït. D'aquesta manera, tothom té accés lliure a un concert del Musicat. Roger Vidal, moltes gràcies, i ja sabeu que, com sempre, des d'aquesta casa farem un seguiment d'aquesta nova edició del Musicat, que començarà a partir de 2013. Correcte, moltes gràcies. Gràcies, bon dia.